El passat dissabte vam concloure en el nostre primer plenari a Bunyol un procés de debat intern al voltant de les formes d'estructurar la nostra organització i la nostra lluita sindical pels drets de les i els estudiants de famílies treballadores. Els objectius que ens hem marcat per aquest plenari del FEU, aquest primer plenari, són els de traslladar tota la línia organitzativa i tota la línia estratègica que tenim com a sindicat estudiantil al paper, perquè fins ara l'anaven renovant a cada reunió general segons els problemes o les circumstàncies que tinguérem en aquest moment, però no estaven al paper, no estaven traslladades totes sintetitzades i en una normativa, diguem, organitzativa que vaig fent que això tinga unes dinàmiques de continuïtat. Després d'un dia sencer debatent en base a esmenes proposades per part de l'afiliació, es va concloure amb l'aprovació dels estatuts i l'elecció de la direcció interina a l'espera de ser ratificada per tota l'afiliació a setembre. Ara s'inicia una nova etapa al Front Estudiantil Unificat de València, amb la voluntat de créixer i configurar una eina útil per defensar i conquerir els drets de l'estudiantat de família treballadora.